Aquest mòdul serveix per fer propostes de noves empreses, consultar i modificar les dades referents a les empreses i els cicles o estudis pels que el centre de treball està homologat. Abans de fer una nova proposta, assegura't de que l'entitat que vols proposar no es troba ja registrada en el BIT. Cerca d'entitats. En aquest espai es pot comprovar si una empresa està donada d'alta al BIT. Per fer la cerca, s'ha d'omplir qualsevol dels camps que apareixen en pantalla amb les dades del centre de treball que es vol trobar i fer clic en el botó Cercar. Apareixerà un llistat de les empreses que coincideixen amb les dades introduïdes. A la part dreta hi ha uns botons que permeten esborrar, editar i vincular el centre de treball. Mitjançant el botó Accions es despleguen els botons d'editar empresa, esborrar empresa i centre de treball, amb el que es poden afegir nous centres de treball a l'entitat. Per poder gestionar l'entitat, s'ha de fer clic sobre el nom i apareixen diferents dades del centre de treball. I en les pestanyes Centre de treball, Responsables d'empresa i Convenis dual, es pot consultar l'historial d'aquesta entitat i donar d'alta els responsables de l'empresa. També podràs veure si el centre de treball està homologat pel cicle o estudi del qual vols fer-ne l'acord formatiu i donar d'alta les noves homologacions. Clicant sobre el codi del centre de treball, trobaràs totes les dades de l'usuari, el responsable, historial d'acords, tutors i homologacions. Des d'aquí, podràs donar d'alta, eliminar o modificar qualsevol dada referida. Els botons de la part inferior permeten editar les dades de l'empresa i crear un nou centre de treball. Nova proposta. Dins de Nova proposta hi ha l'opció de fer una nova proposta d'entitats o una nova proposta territorial. Per crear una entitat nova, és necessari crear una proposta que el Consell General de Cambres de Catalunya ha de validar, per tal d'assegurar la integritat i qualitat de les dades. En situació de l'entitat, s'ha de seleccionar una de les dues opcions disponibles, entitat espanyola o entitat estrangera. Dins de la proposta d'entitats, s'ha d'omplir els següents apartats d'empresa i de centre de treball. A l'apartat d'empresa s'ha d'introduir el CIF, codi d'identificació fiscal, o el NIF, número d'identificació fiscal, el tipus d'empresa, el nom i les dades d'ubicació. Les dades de centre de treball són aquelles que fan referència al lloc concret on l'alumne realitzarà les pràctiques o estada a l'empresa, que no han de coincidir necessàriament amb les dades de l'empresa. Pot haver-hi més d'un centre de treball per una mateixa empresa. Dins de la secció Centre de treball s'han d'emplenar les dades d'ubicació, que es poden copiar de les dades d'empresa si coincideixen amb les de la seva raó social, les dades de contacte, les dades d'activitat, on es pot cercar de dues maneres diferents, i les dades del responsable. Recorda que tots els camps que apareixen en color vermell són obligatoris. Finalment, s'ha de fer clic en el botó Generar la proposta. Si és necessari crear un nou municipi o població, s'ha de crear una proposta territorial que el Consell de Cambres validarà i s'ha d'omplir els següents apartats: país, codi postal i descripció. Un cop enviada la proposta, el sistema informarà que la sol·licitud ha estat gestionada. El Consell de Cambres iniciarà un procés de revisió per tal de validar o refutar la proposta. En unes 24 hores es rep una notificació amb la resolució de la proposta. Un cop rebuda la notificació amb la validació, es poden consultar les dades de proposta i les dades del centre de treball actual, on s'ha d'afegir el responsable, gestionar l'homologació, afegir els tutors d'empresa i es podran visualitzar els certificats un cop finalitzat l'acord. Per continuar gestionant l'homologació, s'ha de presentar a l'entitat les condicions d'aquesta col·laboració. Per fer-ho, es disposa d'una documentació informativa, document de referència 00 i document de referència 01. Un cop llegida aquesta informació, l'entitat ha de signar un document pel qual declara que coneix les condicions de col·laboració. Document de referència 02. Recorda que en els casos que l'entitat aculli alumnes en pràctiques per primera vegada en una determinada especialitat, serà necessari acreditar la seva homologació per a aquesta especialitat. En aquest sentit, s'ha d'emetre un informe d'homologació de l'empresa per acollir alumnes en pràctiques.
Aquest document és el document de referència 03. Recorda que tota aquesta documentació s'ha d'imprimir i guardar en el centre. En la pestanya Usuaris es poden registrar la persona responsable del centre de treball i la persona que tutoritzarà l'alumne a través dels botons Crear responsable del centre de treball i Crear tutor o tutora empresa. Un cop introduïdes totes aquestes dades, ja es pot descarregar el document de referència 04. Cerca de propostes. Aquí es pot cercar i comprovar l'estat d'una proposta. La cerca de propostes d'entitats es pot filtrar a través de qualsevol dels camps que apareixen en pantalla, com són estat de validació, nomenclatura, dates, dades de l'empresa, nom del centre de treball, entre d'altres. La cerca de propostes territorials es pot filtrar a través de qualsevol dels camps que apareixen en pantalla, que són estat de validació, dates, país i codi postal. Un cop realitzada la cerca, apareix un llistat de propostes. Si es vol modificar alguna dada del centre de treball o de l'empresa, s'ha de cercar l'empresa en qüestió. I un cop obtingut el resultat, s'ha de fer clic a sobre la icona del llapis que es troba dins d'Accions. Cerca de documents vigents. En aquest espai es pot cercar utilitzant els filtres tipus de documents o dates.